Després de gairebé 5 anys, Andratx ja disposa d'un edifici reformat per acollir l'escola per adults municipal. Situada al carrer Balanguera, a l'antic col·legi de monges agustines, el centre podrà formar en millors condicions els més de 200 veïnats matriculats. Es dona formació i preparació en moltes branques per tal d'adquirir o ampliar coneixements, tant per superar-se com per donar una empenta a l'hora de cercar feina. Estava en un edifici molt vell. L'any passat varen tenir problemes ja més seriosos i mos varen com a dividir diferents centres d'Andratx. En els alumnes no hi va haver cap problema perquè cadascú tenia el seu lloc on anar, però nosaltres sí que havíem de fer com a molt de corridos. Però afortunadament enguany s'ha solucionat i ara tenim aquest centre que crec que compleix bastant les nostres expectatives.